sube las escaleras, coge el metro línea 1. En línea 1, desde Fabra y Puig, se baja en Arco del Triunfo. Y a continuación, usted vuelve a enlazar con el tren de la línea R4 y baja en la estación de Sants. Gracias. Todo con el mismo billete. ¿Esto será así por primera vez? Hoy es el primer día que comienza hasta el día 12 de septiembre. Rodalies afronta des d'avui la prova més complicada des que la gestió ha estat assumida per la Generalitat. Les obres de l'intercanviador de l'estació de Sagrera provocaran el tall de la xarxa entre les estacions de Sant Andreu Arenal i Arc de Triomf durant més de 5 mesos. Això afectarà concretament unes 30.000 persones diàries. Els usuaris de les línies R3, que és la de Vic, la R4, que és la que va a Terrassa i Manresa, i la R7, que és la de Martorell, passant per la Universitat Autònoma. L'alternativa és el metro i autobusos llançadores que en principi funcionaran els dies en feiners. Aquest tall a la xarxa de Rodalies ha començat avui. Núria Bacardit, com ha anat aquest matí? Doncs ha anat sense gairebé problemes amb els usuaris que més o menys ja sabien de què anava, que s'ho prenien amb filosofia. De fet, és un dia de baixa intensitat, és Setmana Santa i és cap de setmana, a més. Penseu que aquests 30.000 usuaris que utilitzen aquestes tres línies diàriament baixen al 40% en cap de setmana. La prova de foc serà demà, que és laborable, però sobretot dimarts que ve, perquè ja haurà acabat aquesta Setmana Santa. I s'espera que en tots aquests dies els usuaris sàpiguen que Sant Andreu Arenal és final de trajecte per aquestes tres línies de Rodalies i que a partir d'aquí el que hauran de fer és agafar important aquesta línia 1 del metro, que reforça els 7 dies a la setmana, i aquests autobusos llançadora que funcionaran només, com dèieu, els dies feiners. També Sant Andreu Arenal, l'estació que és final de trajecte per aquestes 3 línies, s'ha remodelat per facilitar aquesta mobilitat dels usuaris. Avui els directius de Renfe i de Transports Metropolitans de Barcelona han visitat aquesta remodelació. El que s'ha fet és que en aquest vestíbul hi hagi dos accessos per entrades i sortides. Abans només n'hi havia un. Els directius de Renfe i Transports Metropolitans confien que, malgrat aquests talls, que s'acabaran el 12 de setembre, el reforç del transport, tant de metro com d'autobusos, faciliti la mobilitat dels usuaris. També han destacat la gran importància d'aquest intercanviador de la Sagrera, que aquestes obres duraran aquests 5 mesos, un intercanviador que comunicarà 3 línies de Rodalies amb 4 línies del metro. L'hi utilitzaran quan estigui acabat 130.000 usuaris diaris. De fet, el futur de la mobilitat, diuen, passa precisament per aquests intercanviadors. Hem d'avançar també en la construcció de noves estacions, però sobretot estacions intercanviadors, perquè són les que donen la potència de la xarxa. El futur ja no és d'un sistema aïllat, el futur són les xarxes, l'intercanvi, el poder en una gran estació tindre 4 línies de metro i 3 línies de rodalia. Aquest és el futur del sistema global de transports. Per tant, demanem disculpes, és un tall necessari. D'aquí a uns mesos podrem gaudir d'una nova gran estació a les Rodalies de Catalunya. El moment més conflictiu, òbviament, es viurà en les hores punta. Penseu que entre les 3 línies en hores punta arriben unes 4.000 persones, 4.000 usuaris, però el que pretén Renfe és que precisament ja no arribin aquí a Sant Andreu Arenal, sinó que busquin alternatives en origen, alternatives que passen per altres línies de Rodalies o per altres tipus de transport públic. Un equip de TV3 s'ha posat precisament a la pell d'un dels usuaris, d'alguns usuaris que utilitzen aquestes línies, i han comprovat com ho viuran aquests pròxims 5 mesos. Comencem el trajecte Viladecavalls i provem d'anar fins a l'estació de Sants de Barcelona. Agafem la línia 4 de Rodalies Renfe. I un cop a dins ens trobem els primers cartells que informen del tall i també els primers passatgers que no acaben de veure clar els nous canvis. Ya te digo, el follón, que tengo que bajarme de uno, subirme en otro, volver a bajar, volver a subir. Más que nada es eso. El tiempo es el mismo, más o menos. De Barbara que vivimos a Plaza Cataluña y ese es el recorrido que hacemos siempre. Si ya tienes que hacer trasbordo y eso, pues no muy agradable, pero ¿qué vamos a hacer? Després de 15 parades arribem a l'estació Sant Andreu Arenal. Aquí acaba el recorregut de la línia i tothom ha de baixar. Comencen les primeres caminades i per anar a buscar el següent enllaç s'ha de sortir forçosament al carrer.
Doncs ara tens dues opcions. La primera és agafar el bus llançadora, vale, que és de 6 a 10 del matí, i la segona és agafar la línia 1 de metro fins a l'Arc de Triomf. Sant Andreu Arenal, final de trajecte. Enllaç amb línia 1 de metro. Seguint les instruccions de megafonia, anem a buscar el metro, perquè els autobusos no funcionen al cap de setmana. Estic fent de prova per saber els pròxims dies el que es necessitarà, el temps que es necessitarà. També han tallat l'altra entrada del metro, i o sigui que tot és una novetat avui per mi. Dues parades més en metro i baixem a Clot Aragó. Després de pujar i baixar escales i caminar per llargs passadissos, agafem la línia 2 de Rodalies. I finalment arribem a Sants Estació. Hem fet 3 transbords i hem viatjat amb diferents mitjans de transport. Sense el tall, no ens hauríem hagut de moure del seient. Mariona Piquet, TV3 Barcelona.